Aquest divendres 8 de març ha arrencat la campanya Quan parlem d'igualtat, parlem de drets, que impulsa el Consell Comarcal de la Noguera. Es tracta d'una campanya que es desplegarà durant tot l'any i que té com a principal objectiu donar visibilitat i consciència sobre els diferents drets que avui dia encara es vulneren envers el col·lectiu de les dones. Així ho ha explicat la tècnica de l'Àrea d'Igualtat i Feminismes del Consell, Vanessa Gesa, durant l'acte de presentació. La nostra idea és que durant tot l'any, tots els mesos de l'any, anirem tractant diferents drets que avui en dia les dones tenim vulnerats. I per tal de, l'objectiu és conscienciar la ciutadania d'aquesta vulneració i d'aquesta manera anar tractant aquests drets amb diferents col·lectius. El tret d'inici de la campanya s'ha fet en el marc de l'acte que el Consell de la Noguera ha celebrat aquest divendres al migdia per commemorar el 8M i que ha comptat amb la presència de la consellera de Drets Socials, Igualtat i Joventut del Consell, Maricel Segú, del president Miquel Plensa i diversos alcaldes de la comarca, a més de treballadors de l'ENS i membres d'altres organismes. Durant l'acte, Segú ha dit que cal acabar amb la vulneració dels drets a les dones i continuar lluitant per aconseguir-ho. Avui, des del Consell Comarcal de la Noguera, commemorem el Dia Internacional de les Dones, com no podia ser menys, un dia on és el moment de reivindicar tots els drets que tenim vulnerats. En ple segle XXI continuem les dones tenint drets vulnerats i això ho hem de revertir. I el motiu d'avui, d'aquesta commemoració, d'aquesta trobada que fem aquí al Consell i de la lectura del manifest, no és aquesta. Dic que prou de vulneració de drets, que les dones han de tindre tots els drets intactes i que, per tant, s'ha de continuar lluitant endavant per aconseguir-ho. Pel que fa a la campanya, es desplegarà per diferents localitats de la Noguera i contempla diverses activitats i materials de difusió adreçats a diversos públics, en especial als joves. La primera activitat es farà durant el mes d'abril i tractarà el dret de decidir sobre el propi cos, que es veu afectat per uns estereotips de gènere i de discriminacions per l'aparença física.